Vinga, som-hi al segon premi. Bona de la nit per la coordinació de les exposicions del Centenari de la Mancomunitat de Catalunya durant el 2014 i part del 2015, que en el cas de Catalunya, Ciutats o Enric Plet de la Riba, han posat de manifest la importància estratègica d'aquesta entitat i les persones que la van dirigir i que van vertebrar una idea de país a través de la cultura i de les arts. El Premi Bonart és pel programa d'exposicions del Centenari de la Mancomunitat de Catalunya. Recull el premi el president de la Diputació de Barcelona, Salvador Esteve. Bé, moltes gràcies a Bonart pel lliurament d'aquest premi tan maco i que, a més, pesa. Això pot tenir alguna altra utilitat. Hem volgut, des de la Diputació de Barcelona, celebrar, tal com es mereixia, el centenari de la Mancomunitat, de Prat de la Riba, d'en Puig i de Cadafalch i de tota aquella gran feinada que es va fer i que encara avui en podem gaudir. Jo crec que hem contribuït en aquest coneixement i en aquest sentit rebre aquest premi ens honora. Moltes gràcies.